Hola, bona nit. Continuem afectats pel temporal que és històric pel que fa a molts dels fenòmens que hem registrat ja, nevades a nivell de la mar, ahir, pluja que acumulada ha sigut la més significativa en alguns observatoris d'Alacant per a un mes de gener en les sèries històriques i ara mateix intenses granissades al llarg de les nostres comarques. Continua nevant, els gruixos de neu arriben ja a mig metre en moltes comarques centrals i cap a l'interior i la situació, lluny de millorar, es mantindrà en els pròxims dies, s'allargarà el cap de setmana i es creu que es puguen acumular gruixos de neu de fins a 1 metre. Les pluges, mentrestant, passen ja dels 100 litres per metre quadrat en algunes comarques i el temporal de mar ha fet tancar tots els ports de les nostres costes. Per tant, han d'estar molt atents a la previsió meteorològica i sobretot a l'hora d'agafar el cotxe perquè les carreteres estan molt afectades per aquest temporal de fred, pluja i neu. Els avisos de l'Agència Estatal de Meteorologia per a demà, divendres, assenyalen l'avís groc per a neu que pot acumular fins a 25 centímetres de neu, com acaben de veure, per forts vents a tota la zona marítima que poden arribar fins a força 7 o 8, 4, 5 metres, onades de 4 o 5 metres, i la previsió de pluja, com veuen en la següent animació, indica que de les comarques centrals, el color groc i verd indica les precipitacions més intenses, van traslladant-se cap al nord i, de fet, en les pròximes hores i sobretot demà serà la zona central, la zona de Utiel-Requena, les zones de l'interior, les més afectades per la pluja. Esta és l'acumulació de neu prevista entre dijous i divendres. En color rosa es senyalen entre 25 i 50 centímetres de neu. Vegen com pràcticament tota la zona interior del territori valencià estarà afectada per aquests gruixos de neu, però en color roig s'assenyalen els gruixos de entre mig metre i 1 metre de neu. A la zona de l'interior de València, les comarques de l'interior de Castelló, on seran més afectades per aquest temporal de neu al llarg de les pròximes hores i demà. Atenció a les imatges, que com veuen avui ens han arribat de manera molt generosa per la seva part i ens han permès mostrar-los aquestes imatges que mostren els gruixos de neu ja acumulats en les comarques centrals. Com els hem dit, en alguns punts arriben ja al mig metre de neu, continua nevant. Esta vesprada la granissada ha sigut molt important a la zona de Gandia, Tavernes de la Valldigna i també a Benidorm. En aquest cas no ha sigut neu, ja a nivell del mar no hi ha hagut nevades, han sigut granís, perquè tenim també tempestes en aquests moments en alguns punts de la nostra geografia, a les comarques centrals. La cota de neu va pujant, però el fred continua sent intens i ara també hem d'estar pendents del temporal marítim. Imatges de Xàbia que ens mostren també l'estat de la mar a causa d'aquest fort vent de gregal que després de l'entrada d'aire tan fred, polar continental, que ens va afectar ahir i després ahir, ha vingut acompanyada de l'entrada de la massa d'aire humit que ha fet que les pluges i les nevades siguin generals a les nostres terres. A la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, aquesta borrasca perfectament definida, afectant el nostre territori, dos nuclis, en té un de principal afectant les nostres terres, tota la zona del litoral mediterrani peninsular, vegem com es recargola, un nucli secundari a la zona del Golf de Cadis, tot el territori valencià afectat per una inestabilitat molt acusada. Feia anys que no es veia una situació així, perquè junt amb les borrasques en superfície tenim en capes mitjanes una situació molt inestable i l'advecció freda que va vindre fa un parell de dies i després la humitat que continuarà funcionant en els pròxims dies, una advecció molt humida que continuarà sent el combustible per als núvols que estan deixant precipitacions, descarregant i deixant una situació extremadament inestable. Pluges provisionals fins ara. No fa ni 24 hores que va començar a ploure i tenim acumulats 163 litres per metre quadrat a Castell de Castells. La Marina s'emporta les precipitacions més importants, 161 litres a la Vall de la Gallinera, a Benicili, 143 a l'Orxa, 126 a Gaianes, al Comtat, 124 a Montitxelvo o 123 a Aielo de Rugat. Més pluges acumulades en les últimes hores, 118 a Beniarrés, la Marina també a Parcent, 117 litres per metre quadrat, 110 a Planes, Castelló de Rugat, la Vall d'Albaida, 106 litres per metre quadrat, passaven del 100 també a Callosa d'en Sarrià i 104 a Sella. Insistim en que són pluges provisionals, que en alguns observatoris d'Alacant s'han superat el rècord de pluja acumulada en un mes de gener, del rècord històric. Però és que avui també tenim temporal de mar i tenim vents, ratxes de vent molt fortes, com les que han acompanyat també a les pluges a les comarques centrals. A la Vall de la Gallinera, 102 km
km/h de vent de gregal, 97 a Tavernes de la Valldigna, 93 a Llutxent, a Xelva, al Pico del Remedio, 93 km/h de vent de gregal, 92 a València, a l'Albufera, al Tancat de la Pipa, i 90 a Alboraia. Algunes de les ratxes més fortes que ens han afectat esta vesprada i que han anat acompanyades de les precipitacions que els hem comentat. En superfície, el mapa isobàric previst per a demà i després demà ens assenyala aquesta situació d'inestabilitat. La borrasca que està voltant el nostre sector es retira una miqueta demà, torna i recula, i el que tenim de manera constant és aquesta entrada de vent de gregal, que és el que fa possible que continuem parlant de pluja que serà persistent, generalitzada al llarg d'uns quants dies més. Per tant, finalment, podem considerar que amb molta probabilitat serà un temporal històric o com a mínim dels més forts dels últims anys, tant quant a acumulats de pluja i de neu com pel que fa a totes les conseqüències que estem tenint. Previsió per a demà: dia tancat, dia tapat, pluges generals a tot el territori, persistents en alguns sectors, poden anar acompanyades de tempesta. La cota de neu va pujant, quedarà situada al voltant dels 800 metres a les comarques centrals, dels 600 cap al nord, eventualment pot baixar una miqueta, però ja no podrem veure neu arran de mar. I és que les temperatures mínimes pugen una miqueta, tot i que l'ambient serà de ple hivern al llarg de la jornada i també del cap de setmana. Vegem com el dissabte i el diumenge es manté aquesta situació d'inestabilitat que ens fa parlar d'un temps completament tancat, amb pluges generals persistents en alguns sectors, concretament al sud de les comarques valencianes o al sud del Golf de València, nord d'Alacant, neu que continuarà afectant les zones de l'interior. Atenció de mals acumulats en les comarques centrals cap a la zona interior. La pertorbació es comporta de manera que va la situació més inestable anant cap al nord i, de fet, parlarem de neu a la zona central, també a l'interior de Castelló, amb un vent de gregal que deixarà la situació marítima molt alterada i amb mala mar a tot el nostre territori. També diumenge continuarem amb inestabilitat, pluges, cota de neu un poc més alta que quedarà situada al voltant dels 1.000 metres i centrada diumenge a les comarques de l'interior nord. El vent anirà girant a tramuntana, tornaran a baixar les temperatures, la cota de neu també podia baixar eventualment una miqueta més, però ja la precipitació es quedarà centrada cap al nord, almenys la que siga en forma de neu, perquè continuarem parlant de pluja a la zona central, litoral, tant diumenge com dilluns. Per tant, com veuen, un temporal que, a més d'allargar-se en el temps, està deixant ja algunes xifres de rècord i algunes situacions que feia molts anys que no es registraven. Es deixem amb un repàs en imatges de les moltes que ens han fet arribar que fan possible aquest espai d'informació meteorològica, per la qual cosa els donem les gràcies i els recordem que si han d'agafar el cotxe consulten l'estat de les carreteres perquè n'hi ha moltes d'afectades pel temporal i les pròximes hores també continuarà plovent i nevant al llarg de les nostres comarques.